Muntar en poni, conèixer com viuen els porcs o els conills i fins i tot aprendre a munyir una vaca. Són algunes de les activitats que es poden fer a la granja, una de les novetats més destacables del Festival de la Infància. A veure, és com una vaca com de veritat. Una vaca no és normal. Tens d'agafar un cub, ficar-lo a la vaca i treure llet amb puxar la panxa, amb què té aquí. Els conills eren molt tranquils, que es podien tenir a casa i que els porcs poden tenir moltes cries. Enguany el Saló celebra el seu 50è aniversari mantenint els valors pels quals sempre ha apostat: el civisme, la cultura i el respecte pel medi ambient. La veritat que n'hi ha moltes activitats i molt diverses i, bueno, entretingut, passar un dia jugant i aprenent, que és una mica la finalitat. Jo crec que és una demostració que una fira no és només solament una qüestió econòmica, sinó també una qüestió cívica, ciutadana, de convivència, de fer coses pels nens, educativa, educativa pels nens, també pels pares, i jo crec que és molt important i és un èxit. Hi ha moltes coses a fer, hi ha molts entreteniments, hi ha moltes maneres de passar-s'ho bé, algunes d'elles aquest any fins i tot són novedoses, això ja és un motiu per venir-hi, però a més, doncs ajuda també a formar-se des de tots els punts de vista. Un dels eixos temàtics al voltant del qual giren moltes activitats del festival és l'alimentació saludable. En tallers com aquest, de cuina per a nenes i nens celíacs, petits i grans aprenen a dur una dieta adequada per a la seva salut. Tracta d'això, d'intentar fer una cuina el més, diguéssim, normal possible i que els nens que tenen, la gent que té aquest petit problema, doncs que no senti una mica apartada o que estem fent-los un menjar a banda, sinó que intentem integrar-ho tot en el mateix àpat. L'oferta del Saló es complementa amb alguns actes únics que es faran en dies concrets, com el Mascota Fan Festival o els concerts d'artistes com els Catarres, Gossos o Macedònia. Esteu preparats?